va ser la primera carrera, crec que se va suspendre. Va ser just 15 dies antes, ja ho teníem tot pràcticament llest, tenia un grup de voluntaris fets i bueno, tota la feina feta i bueno, va arribar el bitxet aquest i fins ara hem hagut de retrasar tot un any, però bueno, per estar ara amb totes les mesures aquestes, però se podrà fer. Bé, això va començar en el 2001. La feina va començar en el 2000. Va començar a fer feina després de tenir una cursa preparada per l'any 2001 i era pràcticament sortir un pi de Sant Grua, posar el nivell de Lluig, Pedrelleret, Tomí i baixar cap a l'Artari Torracó, l'Artari Nambila i Can Ullet, Pollença. 21. El primer any de, per mi, si no vaig errat, eren d'haver 40 o 45. Varen ser i va anar tira, anar augmentant. Aquests darrers anys teníem la distància marató, però bueno, a part d'intentar cercar un recorregut que passàs per camins públics, que això va ser una corolla que mos va entrar dins el xap i vàrem dir, bueno, no m'aprovaró. I bueno, vàrem intentar cercar recorreguts nous i aprofitant que bueno, l'any passat feia 20 anys de la primera edició, vàrem decidir tornar a fer un recorregut original. La idea l'any passat era sortir del Pi de Sant Grua, però enguany, per temes restriccions i de més històries, pues no mos fiàvem de posar un autobús per dur participants fins a un Pi de Sant Grua i vàrem dir, bueno, pues, que sortim de Pollença, Tomí i Pollença. I ja està, i farem així. No és exactament igual, però si sembla un 90%. El resum seria molt de mal de xats, molt de mal de xats, però bueno, és començar des d'una feina de tramitar autoritzacions, ja sigui per la Conselleria de Medi Ambient, per el Consell de Mallorca, aquí el mateix Ajuntament, reunir voluntaris, que sense ells ho deien sempre i no mos cansarem mai, sense ells no seria possible. En aquest enguany en tenim 60 voluntaris, per una cursa de 27 quilòmetres tenim 60 voluntaris, que això és una passada. Després, organitzar la gent perquè te vagi a marxar el recorregut, estar pendent de moltes coses i en el final, el dia de la cursa, és el dia que menys feina fas. És veure que estàs pendent de que tot surti bé, però bueno, és molta feina i que, bueno, esperant que... Esperes que surti bé, perquè al final ho feim perquè mos agrada. Si mos ho féssim fer, segurament no ho faríem. Bueno, a les curses sí, perquè, clar, vàrem estar un any sense pràcticament tenir curses i, clar, la gent té un món molt gros de córrer. De fet, les inscripcions se van acabar en qüestió de minuts o fins i tot segons. I sí que és vera que la gent, a l'estar a l'oci tan restringit, la muntanya no hi estava, i sí que és vera que se veu, si te passeges un poc, se veu que hi ha més gent que circula. Que això, bueno, tant pot ser bo com pot ser dolent, si, perquè al final la gent pareix que se cuida més, té ganes de fer més exercici, però per altra pot arribar a tenir un impacte un poc gros i bueno, si la gent, si vol anar a la muntanya, ha de tenir clar que s'ha de comportar així com toca. Sí, això, sense cap dubte, ha estat la part que més feina mos ha duit, perquè clar, són coses noves. Per sort hem pogut consultar amb gent del món sanitari i hem fitxat mesures que pensàvem que podien ajudar. El principal, en el final de tot, és que no hi hagi aglomeracions. És a dir, la sortida i l'arribada superrestringides, han dividit les sortides en dues i alhora en tres grups diferents. És a dir, són dues sortides de 125, que a la vegada se divideixen en dues de 50 i una de 25. Això és perquè no se concentri ni s'ajunti tanta gent. A més, en aquests dos puestos, que bueno, arribarem i sortirem d'aquí del claustre, no hi podava públic, és una llàstima, no és el que mos agradaria, però guanyes el que hi ha. Els corredors hauran de dur mascareta pràcticament fins que surtin d'un nucli urbà de Pollença, i després quan entrin també. La mascareta és superimportant
I també el que hem fet ha estat llevar l'avituallament de meta, que l'únic que fem és donar una bossa amb un avituallament individual a cada un, i així, doncs, quan t'arribin, malauradament, els corredors se n'han d'anar cap a casa. I també, bueno, donar un poc més de seguretat a els voluntaris i les voluntàries, que els donem una mascareta, perquè així no l'hagin de posar ells i ja que ens donen una mà, doncs, nosaltres els donem aquest material, un pot de protecció, perquè tot vagi bé. Que ens vagi molt bé, que ens faci bon temps, que no sigui que la setmana passada, que sigui que està que la setmana passada, que està molt, molt greu, perquè molt de fred, no per això per participants, perquè per a voluntaris sí que passa molt malament, i que no tenen cap problema ni un tema Covid, i procurar que tot mos surti bé. I agrair també ja qui som a l'Ajuntament de Pollença, perquè la veritat és que m'ho ha donat i m'ho dona cada vegada una ajuda supergrossa, que bueno, a nosaltres m'ho va molt bé i m'ho posen totes les facilitats que poden. O sigui que moltes gràcies, i tant a ells com m'ha dit en Nino també, no voluntaris, i a tota la gent que hi ha darrere que m'ho ajuda.